Molt bon dia a tots i totes i benvinguts a un nou vlog, una nova, bueno, uns nous dies amb mi. Avui és dijous, diria que és dia 9, sí, dia 9 de novembre. I avui la veritat és que m'espera un dia de molta feina d'ordinador. Són projectes, alguns d'ells, que veuran la llum l'any que ve, llavors tampoc us puc explicar exactament el que estic fent perquè tinc por de, primer de tot, d'agafar-los i després, que és la típica cosa, que les coses és millor no explicar-les fins que ja estan fora. Llavors, ara me n'aniré a esmorzar a una de les meves cafeteries preferides perquè fa molts dies que no ho faig i m'ho mereixo i els dijous, com que vinc de la meditació del dimecres al vespre, doncs m'agrada començar-los d'una altra manera. M'emportaré l'ordinador i em quedaré una estona allà treballant. Realment, he decidit començar el bloc avui, tot i que tinc molta feina d'ordinador, perquè hi ha un parell de coses que us vull explicar, que us aniré explicant al llarg del dia mentre us porto amb mi. I després doncs, tindrem el divendres i el dissabte, que són dies ja com més diferents, amb plans i coses xules, així que espero que el bloc us entretingui, donar-vos molt les gràcies per veure'l i comencem amb el dia. Realment el que va passar és que la meva cafeteria preferida estava tancada i vaig acabar amb una altra, però des de la qual hi veia el mar. Em vaig menjar un entrepà de tonyina, que és el meu preferit quan vaig por ahí, i em vaig posar a escriure la carta d'amor de la setmana perquè era dijous. Us deixo a la descripció l'enllaç perquè us pugueu apuntar, és la meva newsletter. Fèiem una reflexió sobre la vida aquella setmana. I anar a la cafeteria, de cop i volta, vaig tenir com un gran sentiment de soledat. I la veritat és que no vaig tardar a tornar cap a casa perquè feia molt de fred i em vaig sentir que tenia més ganes de treballar a casa. Mireu, que us ensenyo una cosa. M'agrada molt aquesta llista d'aquí que es diu Jazz Relax. I que, bueno, que és Jazz Relax, però també podria ser Just Relax, no? Solamente relájate. Bueno, no sé. Jo veig jocs de paraules per tot arreu. I està molt xula. Me la poso quan treballo i mola. Ai, bueno, pues he acabat ara la meva sessió de teràpia. Us volia fer una reflexió envers això, a veure què us sembla, el que us explico. Aquest jersei, a vegades, és com que es desboca del coll. Quan, bueno, el que treballo a teràpia és privat, no? Això no us ho he d'explicar. Però quan vaig començar, jo tenia molt clar que volia fer les sessions presencials. La meva terapeuta passa a consulta a Barcelona. Llavors, agafava el tren, al metro i em plantava la consulta. Ara aquesta no sé si és la quarta o la cinquena sessió ja que hem fet. I presencialment només hi he anat un dia. Jo tenia clar que almenys la volia veure presencialment, o sigui, almenys per conèixer-la, no? I tal. És com, no sé, em quedava com a més tranquil·la. I em pensava que podria fer jo totes les sessions presencials. Però em vaig trobar que al final, com que quan... Seria diferent si això fos en el poble o en un lloc com menys concorregut com és Barcelona, no? Però em vaig trobar que, clar, durant la sessió no parles del temps que fa, m'explico. O sigui, tens converses que viatges molt a les profunditats de tu i viatges molt a la teva infància. Hi ha coses que potser t'han passat que són traumàtiques o desagradables o que no t'haurien d'haver passat però t'han passat, no? I llavors em vaig adonar que quan jo sortia de la consulta i quedava, diguem-ne, escopida a la ciutat, això em generava com ansietat, com a més estrès, no? Perquè ja no només era els temes que hem tractat i tal, que potser doncs, et quedes una mica, doncs, no sé, amb ganes de plorar o et quedes una miqueta així com tubeta, no? Depèn també del moment que estiguis, perquè al final les zones són cícliques. Però a més era com, buah, que bèstia, ara m'he d'enfrontar a la ciutat, no? Ara, clar, no tinc casa a Barcelona, tampoc és sortir i anar cap a casa, sinó que és com, buah, ara he d'anar a aquella cafeteria a treballar, o ara tinc aquella reunió, o ara, perquè quan vas a Barcelona, doncs aprofites el viatge. Llavors, realment he vist que pel meu sistema nerviós i per tot el que xerro, en certa manera és inclús millor fer-la des de casa, perquè després acabo i és com, vale.
tranquil·lament, medita, escric el que parlem a la sessió, després ho escric, que és com fer la sessió dos vegades, perquè després ho planto al diari. I tot i que jo era molt reàcia a la teràpia online, provant-ho, me n'he adonat que potser amb les circumstàncies i la logística que tinc ara mateix, potser per mi és fins i tot millor. Moraleja. Pues bueno, és curiós, no? Perquè a vegades t'emperres i ets molt reàcia una cosa, després resulta que justament allò que deies que no, el que et va bé. Bueno, és curiós, us ho volia compartir, i jo us animo sempre, pues, als comentaris que em deixeu, pues, no ho sé, m'expliqueu si feu teràpia online, o si la preferiu presencial, o una mica, doncs, sempre m'agrada molt llegir-vos i us intento contestar. I els comentaris al final, doncs, també, doncs, és el que t'anima. Pues, vaig a fer un altre blog, que m'heu deixat comentaris bonics, tal, i jo, pues, us ho agraeixo molt. I, bueno, us volia compartir una mica aquesta reflexió envers el tema de la teràpia. Era una de les coses que us he dit al principi del vídeo que gravava avui per explicar-vos. Són 2:15, oi que sí? Vaig a dinar, avui tinc una mongeta amb patata molt bona. M'encanta menjar verdura bullida. Potser sóc una persona rara a la que li agrada la verdura bullida, però m'agrada molt. No sé. I les fruites, la poma, m'encanta. Sóc una dona ben curiosa. I ara tinc la gola cansada de parlar. I res, i seguiré fent feina d'ordinador, que he fet... M'hagués agradat tenir una miqueta més de cosa feta aquest matí, però bueno, no passa res, perquè el que he fet molt bé, així que sense pressió. I llavors ara dino, em posaré a fer feina, i us veig al vespre, perquè us vull, quan hagi acabat de treballar, tornaré a gravar, perquè us vull explicar temes d'últimes lectures. I per això també he gravat avui, per compartir-vos l'estona de lectura i parlar-vos dels últims descobriments. Vaig a dinar. Molt bé, doncs ja estem a la tarda, ja he fet bastanta feina i he acabat 20 minuts abans del que m'esperava. Pensava que treballaria fins a les 7 i a les 7:20 ja estava, el qual és bo i positiu. I ara, tal com us havia promès, us vull parlar una mica de llibres. Aquest no és un vídeo sobre llibres, per tant no us faré una recomanació molt extensa, però sí que us vull parlar com dels últims 3 descobriments que he fet. Un d'ells és aquest llibre, Qüestió de límites, que el vaig acabar ahir i està genial. Van haver-hi moltes preguntes sobre aquest llibre perquè en un últim post vaig penjar com una foto amb una frase que venia d'aquest llibre. Aquest llibre està escrit per una psicòloga americana i parla sobre com posar límits a les relacions laborals, a les relacions familiars, a les relacions sentimentals, als amics, com posar-te a tu mateix també límits per aconseguir els teus hàbits, objectius. Crec que és un llibre que està molt bé. A teràpia me n'he adonat que la majoria dels problemes de la meva vida venen de no saber posar límits, o inclús a vegades de no saber quina necessitat tinc i per tant no saber quin límit he de posar per cobrir aquella necessitat. I la veritat és que aquesta lectura m'ha semblat molt apassionada. És cert que es nota que l'autora és americana perquè hi ha moments que em sembla que es nota més, que es nota la cultura americana, val? Perquè potser amb les famílies, els americans, pues, amb els pares i tal, com que tot queda com més separat, no? I jo crec que són com a més desapegats. Jo crec, no ho sé, potser m'equivoco, eh? Però potser la cultura mediterrània és una mica més, no sé, com més tribu, no? Més d'estar tots com a més junts. Bueno, si el llegiu ja m'ho direu, si noteu aquest punt de la cultura americana, o potser és una, no sé, potser és una sensació meva. Però en tot cas, el llibre és excel·lent, està super ben documentat, i la podeu seguir amb ella a Instagram, que té com 1 milió de seguidors, és com una, és una influencer total, aquesta senyora. Més coses. Després, el doctor Borja Bandera... que los hábitos sean tu medicina. Aquest noi té un canal de YouTube amb 1,5 milió de subscriptors, és hiperfamós, i aquest llibre està molt bé i el seu canal de YouTube també està molt bé, us recomano que us subscriviu i que el seguiu, perquè el Borja és un metge molt jove i llavors diguem-ne que et parla dels últims avenços de la medicina i de la salut. I en aquest llibre doncs, et parla realment dels hàbits que hauríem de tenir ja des de joves o des de l'edat que sigui per després en el temps doncs, no estar malalts o no ser uns avis, els típics avis que estan hipermedicats i que vale, viuen 90 anys però els últims 20 han tingut una qualitat de vida
pues, reduïda, pues, aquest no lluita perquè això no passi, no? Perquè doncs, sempre siguem joves a qualsevol edat. De fet, crec que això de joven a qualsevol edat és com un dels seus eslògans. Llavors, el llibre està genial, la llegeix molt fàcil i bé, aprendre sempre hàbits i aprendre com cuidar-te, doncs sempre és interessant, tinguis l'edat que tinguis, encara que sigueu persones de 70 anys, no feu tard mai. I això és així i ella, a més, ho defensa, o sigui que molt recomanable. I després, l'últim és una novel·la. És aquest autor d'aquí, que es diu Musso o Musso, o no ho sé, és un autor francès, que a França és com un gran autor best-seller i s'està fent com superfamós a tot el món. Jo no el coneixia, aquesta novel·la me l'ha regalada un bon amic, i la veritat és que té raó el meu amic quan parlava d'aquest autor, que té moltíssima originalitat, el ritme és molt directe, és quasi com estar mirant una sèrie, tot passa com a molt ràpid i els llibres els devores. En té diversos i ja us dic que l'han traduït com a 40 idiomes, és un tio molt jove i alguna de les seves novel·les s'han adaptat a cine també. Jo, superignorant, no el coneixia, no tenia ni idea de qui és i la veritat és que aquest, bueno, el vaig començar ahir, tampoc porto masses pàgines, però em fa la fita que el diumenge l'hauré acabat, perquè tinc molta intriga i els dos personatges, tot i que porto només 20 pàgines, és que ja m'han caigut bé i quan el personatge em cau bé, no sé, tinc com a més ganes de saber què li passa. Bueno, en fi, això són una mica les recomanacions que volia incloure en aquest vídeo i ara què us dic? Res, és dijous, per tant, són les 7 de la tarda, vaig a posar-me el pijama, vaig a fer una mica de ioga, vaig a posar-me el pijama, prepararé el sopar, em posaré a llegir i ja doncs faig el dia ja de retiro, ja desconnectaré del mòbil també i res més, ens veiem demà al matí, us saludo, que ens espera un dia molt, molt xulo. Molt bon dia a tots i totes, benvinguts a un dia més de vlog. Avui és divendres, per fi he tingut una setmana d'estar molt a casa fent adornador i la veritat és que tenia moltes ganes dels plans d'avui perquè necessitava sobretot ja com despejar-me, sabeu? Sortir ja del menjador de casa barra despatx. Bueno, a veure, que això ara semblen les Rambles, no? És quin ve de Déu de gent. Vinga, va, que aquí no hi ha pas de zebra. En fi. Bueno, el que us estava explicant, avui m'he rentat els cabells, que és una cosa que sempre em fa moltíssima mandra, però des que sóc una nena, els meus pares, per aconseguir que em rentés els cabells, quan era una cria, m'havien de fer un ou ferrat per sopar. Si no, no em rentava els cabells. I és fort, això, eh? La veritat és que continuo igual, eh? Si em voleu proposar alguna cosa o em voleu demanar un favor, el millor que podeu fer és convidar-me a menjar. I no ha de ser en un lloc car. Jo sóc una dona de barra de bar i de pincho de tortilla. A mi m'agraden els llocs amb solera, els llocs autèntics. Llavors, doncs ja ho sabeu, si mai necessiteu res de mi, em convideu a un bar amb solera i segurament us diré que sí. O m'ho pensaré millor. Bueno, a veure, ara vaig de camí a Barcelona. En realitat, vaig de camí a l'estació de tren. Com sempre, veniu amb mi i ja està, que m'he enrotllat molt. I som-hi cap al tren. Us he parlat a molts blogs de com em protegeixo durant els trajectes per trobar-me bé, per no arribar a Barcelona molt cansada. Sempre és una loteria quan arribo el tema del temps i avui, bueno, crec que havia encertat bastant el que havia decidit posar-me, perquè a vegades després em pelo de fred o em moro de la calor. I la primera parada era la llibreria Laie, que jo m'imagino que això ja ho sap tothom, però en la primera planta tenen una cafeteria que és superxula, és molt agradable, per fer reunions també està molt bé. I vaig passar-me tot el matí treballant allà, avançant coses del retir, que al final sí que s'ha donat i serà el proper desembre. Després vaig fer peu cap al Pirineu en Boca perquè havia quedat per dinar amb els meus tiets i aquest lloc, bueno, la carn és molt bona, i bé, és un lloc que és simpàtic. I després a la tarda teníem la visita al Museu Banksy que m'havien convidat i vaig aprofitar i vaig anar amb la meva amiga Judit que vam estudiar juntes Història de l'Art, llavors és super, super bona compi per anar a visitar museus i exposicions. Llavors us vaig explicar una mica què és el Museu Banksy i en què consisteix. Banksy és un artista que és famós per als seus grafitis i perquè fa obres amb moltíssima crítica social,
política, i generalment aquestes obres, a més, apareixen en espais que poden resultar una mica compromesos, i llavors són obres que són molt efímeres, i en els espais en els que les sol plasmar, a vegades passa que no duren massa. Llavors, el museu el que fa és una representació de les obres, és a dir, tot el que hi ha no són obres pintades per ell, sinó que diguem-ne que són, doncs, això, reproduccions. I el museu està organitzat geogràficament perquè puguis veure, doncs, les obres d'Anglaterra, les obres dels Estats Units, les que ha fet a Venècia, i el recorregut el vas fent a nivell geogràfic i vas trobant, doncs, les carteles que t'expliquen per què aquesta representació, què volia dir, en quin any es va fer, etc. Llavors es va fent, bé, es va fent interessant, però clar, s'ha de tenir en compte això, que les obres, doncs, són representacions pel tipus d'art, doncs, que fa Banksy, que, doncs, es dona aquesta circumstància. Aquesta, a la Judit i a mi ens va agradar molt. I bueno, ho vaig estar gravant una mica, sobretot perquè veiéssiu que l'ambientació del museu és com si estiguessis al carrer, realment, no? Perquè volen recrear de manera molt fidedigna les obres, tal com te les trobaries, doncs, de manera, diguem-ne, si fossin originals, no? És una visita que es deu de fer amb 3/4 d'hora, tampoc és molt, molt llarga, tot i que el museu té diverses plantes, a l'edifici és curiós de veure el seu interior, la veritat. I bé, us vaig anar gravant una mica variat, però tampoc us volia fer molt spoiler de les obres, la veritat. I segur que ho heu endevinat, després vam haver d'anar a berenar i vaig passar a buscar aquesta tassa que l'havíem pintada. Us vaig penjar un post a Instagram parlant-vos d'això. És un taller que pots anar a pintar tu les peces de ceràmica i al cap de 15 dies les passes a buscar. No va quedar malament. I aquí us dic bona nit. Fins demà! Pues avui som dissabte i hem vingut a Girona perquè participo a les segones jornades d'intel·ligència emocional que es fan a la Casa de Cultura. Tinc la sort de participar amb 3 dones magnífiques que parlen sobre educació i intel·ligència emocional en general. A la tarda anirem a veure una de les ponències de l'Eva Bach i jo m'encarrego de la Cluenda fent una petita meditació guiada. Tinc la sort que, vine, que he vingut molt ben acompanyada amb el meu pare, que em fa d'actor. Soc el xòfer. És el xòfer i mamà que està gravant. Llavors, doncs, hem vingut a passar tot el matí a Girona i a la tarda, doncs, anirem a veure l'Eva Bach i a guiar la meditació, perquè la veritat és que vivim molt lluny de Girona i ho fèiem com una excursió familiar, o no sé. Avui estem emocionalment equilibrats. Exacte, sí. Avui tenim molta intel·ligència emocional. Està creixent el cervell. Que és maco, Girona. Preciós. Sembla que estem, no sé... Sembla viatges a Itàlia. Exacte. Quin ambiental. No se'ns veu, però... Perquè està la cosa aquesta. Està la cosa aquesta. La verja. Girona estava superbonica, jo ja havia estat presentant el meu llibre i després vaig tornar a pujar uns dies abans de Sant Jordi perquè s'organitzaven unes firmes i després va ser bonic perquè molts dels que veu venir a les jornades ens havíem conegut a les presentacions i ens vam estar, bueno, ho vam estar recordant i va ser molt bonic. La veritat és que ens va fer un dia molt maco i vam gaudir molt senzillament passejant pels carrers i mirant-los. Si sou d'allà ja ho sabeu, però si no, realment penso que val molt la pena fer alguna escapada a Girona perquè és romàntic, té disseny, és modern, però també és tradicional, la gastronomia és boníssima. Soc molt fan d'aquesta ciutat, la veritat. I vam anar a dinar a un lloc que m'havíeu recomanat molt vosaltres, que és Le Bistrot, que és la feta que és un clàssic de Girona. Què heu demanat? Entrecot. L'entrecot de Girona, que ja que estem a Girona... Ah, el xai. Xai i jo les galtes. Déu-n'hi-do, quin dinar. És estrany, perquè fa molt temps que no menjo xai, però com anys, i ahir vaig menjar xai. I ara menjo la meva carta, dic... El teu germà ahir està demanant el xai, també. Sí, que no rego que és, sí.
I després del dinar ja vam fer cap a la Casa de Cultura per les jornades. He acabat la pena i ara sí som l'Eva Bat, ja, bueno, us el coneixeu. Ella també és una, per mi és una referent a l'educació emocional, tots els seus llibres m'han ajudat, m'han guiat i és molt guai que ho fes bé, no? I és... Dic, després hi ha el parcitàtic, no? Que és això. Jo els hi deia, dic, el veu, que jo soc aquest sistema simpàtic, i dic, i vindrà l'Oriol, no? Crec que sí. Sou tots de Girona? O dels voltants? No? D'on veniu? Barcelona? A l'Empordà? Sant Hilari? Vale. Vale, o sigui, heu fet carretera, eh? Sí, sí, que també hem pujat una mica. Sí, sí, sí. He liat amb els meus pares perquè no em veien cor de venir tota sola. I hem passat un dia molt bonic, la veritat, i he gaudit molt amb l'Eva ara amb l'últim taller. Hi ha algú que m'ha dit ja avui per primera vegada? Vale. Ai, em fa molta il·lusió, una primera vegada. També treballarem amb les afirmacions positives, per dir-nos coses ben boniques. Que bueno, no, no és un patx, la meditació. Jo espero que no hi hagi cap al·lèrgica a la meditació, perquè l'Eva quan ho deia jo pensava, ai mare, ara marxaran tots i quedarem a la sala buida. Però bé, de debò que espero que sigui una bona cloenda, que sortiu la vida, molt relaxats, molt tranquils. I res més, comencem. Li he demanat a la Marta si podíem apagar els llums. Moltes gràcies. O sigui, un bon dia. Gràcies. Doncs ja hem acabat i m'han regalat una rosa, em fa molta il·lusió. Sí. T'ho has passat bé? Estàs contenta d'haver-me acompanyat? Molt, molt contenta. T'ho agraeixo molt, moltes gràcies. Ha sigut superinteressant i la conferència de l'Eva Bach m'ha encantat. I tenim una flor. T'han regalat una rosa. Ara anem a berenar. Com esteu? A veure això, perquè em veieu millor, que ja és de nit, potser aquí hi ha una mica de millor llum. Ostres, quin dissabte tan intens! Acabo d'arribar a casa, són les 9 ja, però tinc la sensació que són les 12 de la nit. Estic agotada, la veritat. Les jornades han sigut molt boniques, estic molt agraïda a totes les persones que heu vingut a meditar, a la Sònia que ho ha organitzat, a l'Eva, a les altres ponents, m'ha encantat que em regalessin la rosa. Super agraïda als meus pares que m'han acompanyat, que els he liat durant tot el dia. I bé, us havia promès un bloc amb 3 dies amb bastanta activitat i crec que ho he aconseguit. Espero que hagi quedat un vídeo entretingut. Tireu als comentaris la vostra, que sempre em fa molta il·lusió i em fa molt contenta. A vegades, quan els acabeu de veure, m'escriviu per Instagram i m'expliqueu què us ha semblat per Instagram. Però si us resulta còmode escriure-m'ho als comentaris, doncs també us ho agrairé, perquè així, doncs, si veieu comentaris, us animeu a deixar més comentaris. I a mi em diverteix molt després contestar-vos i que quedin sota del vídeo, és com que després pues, queda el record. Bueno, feu el que vulgueu, eh? Però simplement això. Res més, espero que hagueu gaudit molt d'aquest blog. Us he de dir que us vaig penjar una història demanant-vos que ens féssiu preguntes per contestar-les amb els meus pares i a mi em feia il·lusió contestar-les al cotxe, però anàvem amb el cotxe del meu pare i el que jo tinc de suport del mòbil pel meu cotxe no funcionava en el cotxe del meu pare. Llavors no hem gravat les preguntes, però bé, ja procuraré fer-ho en algun altre vídeo o d'alguna altra manera perquè hi havia preguntes xules, però que sapigueu que, bueno, que ha passat això, coses del directe. I res més, que Girona és una ciutat fantàstica, molt bonica i que ha anat tot molt bé. I que ens veiem d'aquí 15 dies amb un blog nou i si us ve de gust doncs, venir els diumenges a les 9 a meditar a Instagram, doncs us espero per allà. I res més, que m'acomiado del vídeo i doncs això, moltes gràcies per veure'l, per estar a l'altra banda i per tot el carinyo sempre que em doneu, que la veritat que és doncs, la motivació més bonica per continuar creant i pensant noves idees i per seguir jo feliç amb la meva feina. O sigui que gràcies de cor. Un petó. Adéu-siau, bona nit.